Hola, nois, com esteu? Què tal? Bon dia! Doncs mireu, avui m'he aixecat i he dit els he d'explicar un conte i fer una mica de relaxació als nens i nenes de l'escola nins. Us sembla bé? Sí? Super! Doncs mireu, ens asseurem al cul en terra, a casa, us esteu ja sentats? Amb les cames creuades i la Eli ha portat un conte que encara no us ha llegit a l'escola. És com un secret aquest conte, perquè a l'Eli li agrada super aquest conte. Sí? Doncs mireu, hem de posar les orelles d'elefant, la boca de... Com és la boca? De pinyó i els ulls de mussol. Sí? Doncs mireu, el conte que ha portat l'Eli... Oh! I sap què? Es diu Tinc un volcà. És d'una nena que es diu Alba. El voleu que el comencem a explicar? Sí, us l'explica l'Eli. Atents, orelles ben grans, diu, tinc un volcà. Diu, l'Alba és aquesta nena. Doncs l'Alba no sabia que dins seu tenia un volcà. Sabeu què és un volcà? Aviam, us deixo uns minutets per pensar. Què és un volcà? Doncs un volcà és una muntanya que pot fer que estigui aquesta muntanya molt tranquil·la, però que de tant en tant, quan s'enfada, pot treure foc. Doncs l'Alba, aquesta nena, en tenia un dins seu. Més o menys n'en tenia un de volcà entre el melic. On teniu el melic? Aviam, mireu-vos el melic. Entre el melic i les costelles. Ella n'en tenia un, i segurament que vosaltres n'en teniu un de segur. Ja veureu, mireu. Però l'Alba no només tenia un volcà, també hi tenia un camp ple de flors. També hi tenia un mar de color blau i tranquil. A vegades també tenia una mica de boira, però també tenia núvols de color rosa, i d'altres de ben grisos. Mare meva, quantes coses que tenia l'Alba! Doncs l'Alba, el volcà que havíem dit que tenia l'Alba, no treia foc perquè sí. A vegades l'Alba estava supercansada. A veure com ens fem els cansats? Amb son i cansats. Doncs l'Alba, com a vegades us deu passar a vosaltres, no tenia gens de ganes de recollir les joguines. I clar, els seus pares havien d'anar a treballar. I els papes li deien a l'Alba, Alba, sisplau, recull totes les joguines que tens aquí a l'habitació. Però l'Alba, sabeu què volia? Deia, no vull. I s'enfadava moltíssim. No penso recollir les joguines. Doncs sabeu què li passava a l'Alba en aquell moment? Que començava a plorar i s'enfadava molt. I sabeu què? Llavors, aleshores, el volcà que tenien al melic i a les costelles que havíem dit començava a treure foc. Mare meva, hem d'apagar aquest foc, deien els seus pares. I vinga a plorar l'Alba i aquell foc cada vegada era més vermell. Quina por! En aquells moments l'Alba feia una mica de por. Vosaltres us enfadeu així? I alguna vegada sí. Però ja veureu què passa, com l'Alba aprèn a relaxar-se. Mireu. Pobres papes, l'Alba quan s'enfadava tant, mireu com quedaven els seus papes de color negre. Llavors els pares li preguntaven, Alba, estigues tranquil·la. Però l'Alba, clar, per molt que li deien els seus papes, Alba, estigues tranquil·la, l'Alba no es relaxava. Llavors una nit, sabeu què va passar aquella nit? Aquella nit va ser la nit més especial de l'Alba. Per què? Doncs ara us ensenyo. Voleu que us ensenyi? Esteu preparats? Vinga, va. 1, 2 i 3. Una nit, quan l'Alba ja era al llit, va sentir una veueta. Ei,
la babeta. I l'Alba, qui parla? Jo no veig a ningú dins la meva habitació. L'Alba no veia res. Però sabeu què havia allà? Havia una fada. Era una fada màgica. Mare meva! Una fada, deia l'Alba, a la meva habitació. Que fort! Llavors, la fada li va dir: soc la fada dels volcans. I he vingut a explicar-te, Alba, com pots fer quan t'enfades tant. Doncs jo t'ensenyaré a controlar aquest volcà. I l'Alba, clar, l'Alba es va quedar super sorpresa. Mireu les dues, les veieu? L'Alba, mireu, va estar amb la fada fent relaxació. Com nosaltres fem a l'escola, us en recordeu que a vegades fem que ens posem en cames creuades i fem respiracions? Doncs van estar respirant una estona i l'Alba va estar molt contenta de que la fada li expliqués doncs, com s'havia de tranquil·litzar. I la fada li va dir: per acabar, et vull explicar una cosa. El que sents a dins de la panxa quan t'enfades té un nom. Sabeu com es diu aquest nom quan ens enfadem tant? Aquest nom es diu ràbia. I és normal que a vegades ens enfadem. Clar que sí, tothom a vegades s'enfada. Però si aquest volcà peta molt fort, fa que tu estiguis trist i que els papes i les mames i els amics també es posin tristos. Per tant, cada vegada que t'enfadis, abans que aquest volcà, peti molt fort, diu: hauràs de venir al terra, o a on estiguis a la classe mateix, a relaxar-te sentat. I mira, és quan la fada, l'incen i l'Alba, estan relaxades, les dues. L'Alba i la fada es van fer un petó. Adéu, fada! I l'Alba es va despedir de la fada. El dia següent, sabeu què va passar? Mare meva! Que l'Alba i el seu papa es van a dormir per anar a l'escola. I el pare de l'Alba, vinga a córrer! Ai, Alba, posa't aquesta jaqueta! Ai, Alba, ara els mitjons! I clar, l'Alba ja s'estava posant nerviosa. Perquè arribava en pare. I el seu pare, què li va passar al seu pare? Doncs mireu, el seu papa estava com un volcà en erupció, estava super enfadat. El pare va creuar de braços, es va posar, m'agrada quan ens fem els enfadats, super vermell, es va posar tan vermell que l'Alba va pensar: calla, que jo ja sé què he de fer. Li va dir: papa, saps què hem de fer? És que he tingut una amiga que m'ha ensenyat a fer una cosa. Has d'aprendre a relaxar-te. I el pare de l'Alba va pensar: ui, avui l'Alba està una mica estranya, no s'enfada, qui m'he enfadat he sigut jo. Així que l'Alba va ensenyar al seu pare a que el volcà no patés ni tragués foc. Es van seure els dos tranquil·lament i van respirar. A veure com respireu amb mi. Aviam. Superbé. Van respirar els dos. I el pare de l'Alba li va donar les gràcies a l'Alba perquè estava supercontent. Perquè ell i l'Alba havien après que abans d'enfadar-se havien de respirar com els hi havia ensenyat la fada. Llavors l'Alba, aquell dia, va cridar per la finestra: fada! Fada màgica! Moltes gràcies! Li va donar les gràcies a la fada. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Us ha agradat aquest conte? És molt xulo, Si no el teniu a casa, els hi podeu dir als papes que un dia doncs el podeu anar a buscar a una llibreria. Sí? Es diu Tinc un volcà. Vale? Doncs mireu, ara que ja estem del conte,
Què és el que fem sempre a la classe? Aviam, qui se'n recorda? Quan acabem del conte, sempre diem que ens hem d'aixecar, no? Què diu la Eli? Ens aixequem? Ens aixequem. Doncs així. I què fem amb l'Eli? Fem 3 respiracions, perdoneu, que l'Eli s'ha liat. Respirem. Vull que ho feu amb mi, No, ara no heu d'estar sentats, ara heu d'aixecar el culet en l'aire, vale? Vinga, va. Una altra respiració. En fem una última, una tercera. I quan estem de la respiració ja baixem cap aquí al terra. És que no sé si se m'esteu veient amb el mòbil, es grava tot. Molt bé, ens quedem aquí, relaxats. Esteu fent tots aquesta posició de la granoteta? Sí? Super! Doncs mireu, la Eli, avui treballarem les targetes verdes. Perquè hi ha dies que treballem, els explico als papes perquè els papes no ho saben, però vosaltres sí, també els hi podeu explicar, Treballarem amb les targetes de color verd. I la primera posició, quina és? La tortuga. Com és la tortuga? Els ensenyem als papes, mireu. És aquesta la tortuga. Super, la fem, vale? Vinga, cametes així, les manetes cap a dintre. I estem una estona. Superbé. Papes, jo no he posat música perquè vull que m'escolteu bé. Però si esteu a casa, és molt xulo que ho feu una mica amb la llum més apagada. Jo no l'he pogut posar apagada perquè és que si no, no es veu bé. Però que poseu una mica de música de relaxació. I jo ara faré les posicions una mica de pressa. Però si vosaltres ja us les apreneu de memòria i els peques, que ja ho saben, ho podeu fer aquesta sessió una mica més tranquils. Sí? Vinga. Un cop hem fet la tortugueta, farem la papallona. Com es feia la papallona? Que a molts us surt superbé la papallona. Assentats amb el cul al terra i fem la papalloneta. Manetes aquí, esquena relaxada i recta i movem les cametes. Super! Molt bé, nois! Espereu. Aquesta posició és una mica difícil. Mireu. Us en recordeu que era l'ocell? El colom. Llavors, mireu. Una cama va davant. Aquesta cama la posem a davant, peques? Sí? I l'altra darrere. Molt bé. I les manetes als costats i tirem el cos super endarrere. Molt bé, aquí podem respirar i estar tranquils. Molt bé, nois. Mireu, que n'agafo més. On te les tinc? Aquí. Espera, he vist despista. Aquesta posició li diuen al gos, però a mi m'agrada més dir-li la foca. Perquè semblem una foqueta fent això. Doncs mireu, farem la foqueta, sí? La Eli la fa primer i després la feu vosaltres. Vinga, va. Les manetes davant. Mireu, així. I si algú li fa mal l'esquena, doncs fem els bracets així. Arribem fins on arribem. I quan ja estem així, respirem. I quan ja hem respirat, canvi de posició. Ui, aquesta us agrada molt. No us l'ensenyo, vale? Us diré quina és. És el pont. A veure quin pont feu cadascú, va. Bueno, us ensenyo quin pont farem ara. Farem aquest. Però cadascú també pot fer l'altre pont, perquè hi ha 2 ponts. Us en recordeu el que fem? Aquest, que és la panxa cap al terra i el que fem amb la panxa amunt. Cadascú fa el que vol, val? L'Eli farà els 2 ponts i així us els faig recordar. Un pont és així, recordeu? I l'altre pont podem fer és així, que fem al col·le, també. Sí? Els 2. Els que us vingui més de gust el podeu fer. Vale? No sé si estic sortint del tot. Espero que m'estigueu veient bé, nois. Perquè, clar, m'estic gravant amb el mòbil. Mireu, ara farem 2 posicions per acabar de peu. Sí? Mireu, una és aquesta. Llavors, com ens aixequem? No ens aixequem corrents de cop i volta. No. Ens aixecarem poquet a poquet. Mireu com ho farem.
Posarem els pauets així, pic, i ens aixecarem amb les manetes aquí al costat fent una piloteta petitona, així super. I al final el que puja és el cap. Molt bé! Doncs la posició que farem ara és aquesta, vale? Uop! Molt bé, nois! Esteu en forma, tot i estar a casa, mare meva. Aviam! I ara, canvi! Uop! Superbé! Molt bé, nois! I mireu, per acabar, farem l'arbre. Qui se'n recorda de l'arbre? És aquesta, que us agrada super. Com que hi ha alguns de vosaltres, i jo també, que hi ha vegades que no m'aguanto bé l'equilibri i mig caiem, ens agafem a una paret, sí? Jo ho intentaré fer sense paret. A veure si puc. Si no m'agafo, vale? Per no caure de cul. Vinga, va. Preparats? Bueno, m'agafaré, per si de cas no caic contra el mòbil. Un pauet aquí i les manetes, aguantem l'equilibri. Superbé, mirem un punt fixe per no caure. Respirem. Molt bé. I quan ja estem, baixem el peu a poc. I avui hem fet aquestes posicions perquè em sembla que de ioga farem 2 cops per setmana estant a casa, sí? Llavors, ara què passa? Que ara aquí la Eli no es posarà a fer relaxació. Llavors, els explicaré als papes com ho han de fer. Ara, com ja hem acabat el ioga, us estirareu tots els de la família al terra o a un lloc còmode que tingueu, sí? Posareu la música de relaxació i, si voleu, us podeu fer un massatge amb una llum una mica més apagada. Si teniu unes llums a casa del sostre que es puguin moure, siguin de colors, les podeu posar. Si teniu plomes, unes plomes, o pilotes de fer el massatge. I si no teniu res d'això, no passa res. Tenim 2 mans ben boniques i podem fer un massatge per al cos, sí? O un automassatge. Podem fer un massatge per les galtes, per als braços. Això us deixo cada família que ho feu com vulgueu. I per avui ja estaria la sessió, vale? Un petó superfort, nois. I una abraçada. Adeu, peques, adeu, família.